J. Hernáiz patrocina este informativo. Inversió de 1,8 milions d'euros per a remodelar l'accés nord a Gandia i un altre milió per al centre social Marcelí Pérez. L'accelerador lineal de l'Hospital de Gandia més prop. La carretera d'accés a Gandia des de València patirà una transformació vital que servirà per augmentar la seguretat viària amb l'eliminació de dos senyals d'estop que es convertiran en carrils d'acceleració. De la mateixa manera, aquesta actuació permetrà doblegar la via d'accés a la platja de Gandia amb la intenció que hi hagi major fluïdesa de trànsit i eliminar el col·lapse que a l'estiu es produeix per arribar a la costa. Una proposta amb un cost de 1,8 milions d'euros i que ja té a les seues mans el govern d'Espanya perquè pugui incorporar-la als seus pressupostos de manera immediata, com ha apuntat l'alcalde José Manuel Prieto. Unes declaracions que ha realitzat junt a la delegada del govern en la Comunitat Valenciana, Pilar Bernabé, després de la reunió que tots dos han mantingut a Gandia per a parlar de futures inversions a la ciutat. La representant autonòmica del govern d'Espanya ha apuntat que aquest projecte d'accés nord és un primer pas per a una actuació que pretén anar més enllà en matèria de seguretat. És, sense cap dubte, també una manera de millorar la seguretat, per una banda, en un punt negre que ja existia en aquesta connexió nord, però que és una primera, és un primer projecte que també podrà continuar en aquest accés nord al polígon industrial i les corbes de Sant Joan, que també sabem que és una zona que té molta dificultat. José Manuel Prieto ha recalcat que es tracta de 1,8 milions per a millorar l'entrada a la ciutat, eliminar punts conflictius i convertir en un bulevard l'accés a la platja. Això se sumarà a una altra qüestió important en matèria de carreteres, com és buscar una solució definitiva al perill de les corbes de Sant Joan. Eixe 1,8 milions d'euros per a la millora de la part nord, de l'entrada nord a la ciutat de Gandia, en concret el que ara són stops. Sabeu que n'hi ha en sentit anada i en sentit tornada stops que crec causen un problema de seguretat vial, i això el que fem és millorar-ho a través d'uns accessos que la demarcació de carreteres ja té com a estudi de solucions i que ara se transformaran en projecte per a licitar, i són 1,8 milions d'euros per al més important que tenim, que és la millora de l'entrada nord a Gandia. Això és la primera pota d'aquesta millora. Esta inversió, junta a una altra d'un milió d'euros per al centre social Marcelí Pérez, 2,5 milions per al port de Gandia, a més dels 67 milions per al desdoblament de la via que uneix Gandia i Cullera, són alguns dels temes dels quals han parlat l'alcalde de la ciutat i la delegada del govern. La inversió més pròxima, perquè ja està aprovada dins del PIREP, és la del centre social de Marcelí Pérez. L'edifici del Grau patirà una rehabilitació integral amb millores destinades a guanyar en sostenibilitat i eficiència energètica, obres que s'adjudicaran al febrer o març del 2023 per a començar l'actuació al juny, donant les activitats que allí es realitzen, així com la seva utilització com a col·legi electoral. És una rehabilitació que va redundar sense cap dubte en la millora de tots els usuaris del centre. Aquesta inversió de 996.000 euros en el Marcelí Pérez d'un projecte de 1,2. Bàsicament en sostenibilitat, en eficiència energètica, sabeu que tots els nostres edificis públics, i en tenim molts, han d'anar caminant cap a la sostenibilitat energètica, cap a l'eficiència. Les pròximes setmanes començarà a construir-se a l'Hospital Francesc de Borja l'accelerador lineal que permetrà als pacients oncològics realitzar-se a Gandia les sessions de radioteràpia i evitar així desplaçar-se a València. L'accelerador se situarà en l'actual pati exterior darrere de l'àrea d'urgències i ocuparà una superfície de 360 metres quadrats. A més del búnquer que conté l'accelerador i la seva sala tècnica corresponent, les instal·lacions inclouen una sala d'exploració amb TAC, dues consultes mèdiques, una consulta d'infermeria i una sala de radiofísica. Està previst que les obres finalitzen a l'agost de 2023 i el pressupost de 4 milions d'euros procedeix de fons europeus a través del pla INVEAT. Una altra anotació sanitària més, perquè la conselleria licitarà el mobiliari administratiu del nou centre de salut pública de Gandia, que es traslladarà al Roig de Corella. Les instal·lacions es traslladaran de la seva ubicació actual al futur espai sanitari Roig de Corella, en el solar de l'antic hospital. L'import d'aquesta primera licitació per a la dotació de mobiliari del nou centre de salut pública és de 100.000 euros. Es tracta d'un pas més perquè les noves instal·lacions que se situaran en el futur espai sanitari Roig de Corella siguin una realitat. En
concret, el centre de salut pública ocuparà 3 de les 4 plantes d'un dels edificis de l'espai sanitari, s'accedirà des del carrer Sant Pere i tindrà una superfície total de 2.250 metres quadrats. La quarta planta es destinarà a la casa del pacient. Aquestes instal·lacions inclouran les unitats de seguretat alimentària, promoció de la salut, salut laboral, sanitat ambiental i epidemiologia, així com l'àrea administrativa del centre. Gandia, com a ciutat major de 50.000 habitants, haurà de complir a partir del proper any amb la directiva europea que estableix que aquest tipus de municipis disposen de zones de baixes emissions. En el cas de Gandia ja s'ha fixat el perímetre que tindrà aquesta zona, que coincideix amb l'àrea convertida en zona de vianants del centre històric. Este és el tema que s'hem proposat avui en el programa L'Anàlisi de Telesafor i Ràdio Gandia Ser, i en el que s'ha anunciat la petició d'ajudes per part de l'Ajuntament de Gandia al Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, per valor de 3 milions d'euros per escometre canvis en este sentit en la ciutat. Uns diners dels que donava compte el responsable de Seguretat i Trànsit de Gandia, el socialista Nacho Arnau, que indicava que este import servirà per a fixar nous aparcaments dissuasius a la ciutat, instal·lar càmeres de seguretat per a la zona de baixes emissions, a més de millorar la xarxa de carrers bici de la ciutat i crear nous, com ara el carrer Bensuai o en l'Avinguda de València, carrer Alzira. A més de posar en funcionament mòduls intel·ligents, on aparcar bicis i patinets que permeten la seva recàrrega. Millorar la red de carrils bici de la ciutat e implantar nous carrils bici, en este cas pues, puc dir diversos, que són el carrer Benissuai i l'Avinguda de València en carrer Alzira. També, a més d'això, per les deures que s'han fet, també anem a treballar la implantació i fomentar l'ús de la bicicleta, també bueno, en la instal·lació de box seguros, de aparcabicis seguros, no?, en la ciutat. Pel que fa al portaveu del grup municipal del PP en el consistori Gandia, Víctor Soler, ha acusat al govern local de falta de gestió respecte a la política de mobilitat. Finalment, la delegada de gestió responsable del territori, Alicia Izquierdo, s'ha referit al fet de que aquestes zones de baixes emissions suposaran una millora de qualitat de vida del ciutadà. Per cert, que l'inici del programa L'Anàlisi, en comptat amb la primera valoració pública del que fa unes setmanes, era encara candidat popular a l'alcaldia de Gandia, Víctor Soler. Per primera vegada davant les càmeres, Soler s'ha pronunciat respecte al seu relleu per part de Juan Carlos Moragues. Víctor Soler ha seguit fil per randa el guió i ha tancat files entorn al nou líder. La meva persona continua com a president del Partit Popular, com a portador del grup municipal, en això sí, en un candidat, en este cas de Juan Carlos Morales, que estic segur que es convertirà en el pròxim alcalde de la ciutat de Gandia, i en aquest sentit anem a treballar tots junts per a recuperar la dignitat, la grandesa i l'ambició que li fa falta a Gandia en els últims anys. Després de la confirmació oficial de Juan Carlos Moragues com a candidat del PP a l'alcaldia de Gandia i el pas al costat de Víctor Soler, qui serà cap de llista dels populars, ha deixat clar en el nostre espai l'entrevista que ell no s'ha oferit al Partit Popular i que davant un repte con lluitar pels interessos de la seva ciutat no podia dir que no. Juan Carlos Moragues torna a la política per a liderar un partit que vol optar a l'alcaldia perquè per al popular és bona, diu, l'alternança política. El candidat del PP a l'alcaldia ha explicat que el partit ha creat equips de treball en diferents àrees com turisme, indústria o comerç i l'actual equip s'ha volcat en este projecte. Això sí, Moragues no ha volgut avançar qui li acompanyarà en eixa llista, ni tampoc si Víctor Soler serà el número 2. On sí que ha sigut més contundent Moragues és en afirmar que ell no s'hauria oferit mai com a candidat. Ah, no, mai m'haurà proposat jo. A mi entenc que el partit té les seues dinàmiques, les seues consultes, el seu sondeig de la situació de Gandia, i la meua incorporació és com a valor afegit, és per apuntalar al projecte. És una incorporació de resta zero, vull dir, està l'equip, el partit que continua, i jo m'afegís a aquest projecte, i el que volem tots, tant la presidència autonòmica, provincial, com l'equip a nivell local, el Partit Popular de Gandia, el que volem és apuntalar, reforçar encara més l'equip. En aquestes últimes setmanes, el candidat del PP ja l'hem vist en diversos actes socials de la ciutat, així com recorrent els diferents barris. Unes visites en les quals vol posar l'accent perquè considera que és important escoltar per a resoldre els problemes. De fet, després d'aixes primeres impressions ja s'ha plantejat projectes per al seu futur programa, on apunta un pla de comerç local, un altre de dinamització de la platja, així com resoldre els problemes de convivència de Beniopa.
en la platja de Gandia, pues, hotels, activitat de restauració i de més. En la platja de Gandia el que m'han dit és que la platja necessita ja, després de prou anys, desestacionalitzar-se, que no pot ser que ara tenim una platja que és la millor platja de tot el Mediterrani, en hivern està parada, no hi ha activitats, els hotels tanquen, els restaurants també, i tenim ahí un actiu increïble, que és la nostra platja, on està durant molts mesos d'hivern sense ningú tipus d'activitat ni es fa res, i està a soles per passejar, i crec que té un potencial tremendo la platja Gandia. A dos dies de la gala dels Premis Grup Radio Gandia, continuem coneixent millor els nostres guardonats. Anna Esteve Llorenç ha sigut l'escollida per rebre el premi en la categoria d'art. Artista nascuda a Oliva, instal·lada a Austin, Texas, als Estats Units d'Amèrica, Anna Esteve Llorenç viu entre la seva ciutat natal, Texas, i Ciutat de Mèxic. Va estudiar telecomunicacions al campus de Gandia i Belles Arts, una combinació que l'ha portat a exposar les seues obres a Europa i Amèrica. Artesania i tecnologia en el tractament de materials clàssics, especialment estels industrials que es conjuguen en les seues instal·lacions i peces escultòriques. Destaca especialment pels tints, que aconsegueix dels productes naturals i fang autòctons de cada lloc. I quin espera Anna Esteve Llorenç el color de la Safor? Bueno, pues un dels colors que m'he endut el vaig extraure i continuo extraent-lo des de la corfa de la magrana, que dona com un ocre fosc i és molt bonic, sinó molt brillant. Això és un color de la Safor, diria. Anna Esteve Llorenç té un extens currículum acadèmic, màster en Belles Arts en Escultura i Mitjans Extensos per a la Universitat de Virgínia. Abans de la seva carrera artística es va formar com a enginyera i es va llicenciar en telecomunicació per l'Escola Politècnica Superior de Gandia, en especialitat d'imatge i so. A més, ha rebut nombrosos premis i beques, com ara la beca Fulbright, un premi a l'excel·lència de Mèxic i una beca de la Fundació Art i Dret. Encara que el de Grup Radio Gandia l'ha fet especial il·lusió. Aquest premi és, jo diria, un dels millors que m'han donat, no? O sigui, poder tornar a la Terra i rebre un reconeixement així és tal vegada molt més important que altres oportunitats. Entre altres llocs, l'artista ha presentat els seus treballs a Yadu, Nova York, a l'Acadèmia Francesa de Madrid i a l'Institut Nacional de Belles Arts de la Ciutat de Mèxic. Ultimem detalls de la gala de l'edició número 12 dels nostres premis Grupo Radio Gandia, una gala que es reunirà al Teatre Serrano Gandia amb reconeixements i també amb música que ens aportaran en directe artistes i grups musicals. És el cas del grup de Megoc, Modern Espai Gospel Cor, que arribaran des d'Oliva. Han preparat tres temes musicals que de ben segur faran alçar-se de les butaques al públic present en el Teatre Serrano i també a tots aquells que ens seguiran en directe així en Telesafor. Arrancarem el programa en Telesafor a partir de les 10:30 hores. Uns 50 membres de Megoc pujaran a l'escenari per a fer-nos disfrutar amb les seues veus tan particulars. Ho faran amb temes que podrem reconèixer amb els primers acords musicals. Cançons que han marcat una època i este divendres seran part de la banda sonora dels nostres premis Grupo Radio Gandia en una gala que serà màgica. I recorden, vostès poden veure-ho tot en directe així en Telesafor. La cursa de les empreses es disputa aquest cap de setmana, en concret el diumenge dia 6 de novembre, amb sortida a la plaça del Jardinet a Gandia a partir de les 9:30 hores. En aquesta tercera edició, Firamercat Gandia també tornarà a col·laborar amb el lliurament de dorsals i la participació d'empreses patrocinadores a l'espai del Mercat Municipal del Prado. La cursa de les empreses va iniciar el seu recorregut a Gandia el 2019 amb l'objectiu de fomentar l'esport i la germandat entre les empreses de l'àmbit públic i privat. L'any següent va haver d'aturar-se per la pandèmia i el 2021 el temps meteorològic quasi n'impedeix el seu desenvolupament. Arribem a la tercera edició de la cursa de les empreses de la Safor SEIC amb molta il·lusió perquè, com tots sabeu, en el 2019 vam començar
El 2020 no la van poder fer per la pandèmia, 2021 va ser un any que ens pensaven que no la farien per el tema de la pluja i ja van demostrar que la ciutat volia un acte com este. I en el 2022 jo crec que ja serà la definitiva, no, perquè no se pot dir mai quan organitzes, però sí que serà un colp de qualitat molt gran, perquè fins ara mateix, com bé ha dit Lídia, estem ja en el tancament de les inscripcions, que és avui dia 2, a les 12 de la nit, i calculem que estarem sobre un 30% per dalt de l'any passat. Des de la plaça del Jardinet es repeteix el recorregut de les edicions anteriors, amb 6,6 quilòmetres. Des del punt d'eixida es continuarà per alguns carrers del barri de Corea, després es dirigirà cap al carrer Magistrat Català i arribarà fins al centre històric cap a la zona del Raval. Finalment, acabarà de nou a Corea, on es repartiran els premis. Precisament també el repartiment de dorsals es realitzarà a Fira Mercat Gandia, a l'espai del Mercat Municipal del Prado. Des del divendres de 10 a 20:30 hores, dissabte de 10:30 a 13:30 hores i també en horari de vesprada, tots els assistents a la cursa de les empreses podran passar a replegar la bossa del corredor o corredora i també el seu dorsal. A més, també acollirà expositors formats per empreses participants i patrocinadores de la cursa. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.